nostres mites de la pantalla i ens enamorem dels seus rostres, de les seves veus. Però qui s'amaga rere aquestes veus? Oi que ho hem pensat moltes vegades? És una gran incògnita. Qui són aquestes persones que ens fan emocionar, riure o plorar a través de les seves veus? Avui en tenim dues en representació d'aquest gran col·lectiu de grans professionals, de grans artistes que s'amaguen sempre darrere de les veus, darrere dels rostres coneguts i que són les veus del doblatge. Bon dia i benvinguts a 3x4. Hola, bon dia. Glòria Roig i Josep Mediavilla. Glòria Roig, un rostre que no és tan anònim com altres rostres del doblatge, que és un rostre força conegut dels espectadors del circuit català de televisió espanyola per moltes intervencions a les sèries de gran èxit, com El doctor Caparrós o Amor meu, oi, Glòria? Exacte, sí. Et coneixen molt. Imagino que sovint pel carrer encara et deuen aturar molts espectadors perquè se'n recorden. Sí, sí, molta gent encara em diuen senyora marquesa. Perquè feia el paper de la marquesa i molta gent em diu, vostè és la marquesa? I a lo millor jo vaig molt senzilla i la senyora va molt de marquesa, no? Tu vas molt de casa, però efectivament Glòria Roig era la marquesa. Què se'n recorden? El doctor Caparrós és un home que fa massa bonic, és un home... Avui en el programa hem recordat un xic a la sèrie de gran èxit i el seu paper de la marquesa, que aquí ja no era marquesa. No, aquí ja era mestre, havia anat a menys. Havia anat a menys la marquesa. Però va fer molta il·lusió veure'm perquè 5 o 6 anys més jove, això és... Sí, però fa il·lusió, oi? Fa molta il·lusió. Glòria Roig, benvinguda al programa. I enhorabona pel teu premi, que va ser per doblar la Shirley MacLaine, una gran actriu, una actriu, a més, amb Òscar, eh? Vosaltres teniu Faristol d'Or, però nosaltres tenim l'Òscar, eh? L'enveja. Òscar a què? Òscar a què? Els millors efectes especials. Ah, creia que era Òscar el millor pare o el millor mare, aquests que venen ja... Sí, aquests els donen molt, oi? No, aquest ens el van donar uns amables espectadors amics de 3x4. Òscar, els millors efectes especials, primer aniversari de 3x4. Deixarem aquí l'Òscar damunt de la taula perquè el lliurament enguany d'aquests premis dels Faristols d'Or ha tingut molt a veure amb la gran cerimònia, amb la gran festa dels Òscars de Hollywood. També amb nosaltres, Pepe Mediavilla. Benvingut al programa i enhorabona. Gràcies. Pepe Mediavilla és un gran veterà de la professió i és molt anònim, no és tan conegut com la Glòria. És més difícil que Pepe Mediavilla l'aturin pel carrer, perquè no és un rostre conegut, és d'aquests rostres anònims, oi, Pepe? Normalment em coneixen per la veu, a vegades. És a dir, que potser alguna vegada, quan agafes un taxi o en una botiga o en un lloc, et coneixen. En botiga, sobretot, m'ha passat molt. Sí? Sí, és allò que diuen, aquesta veu, aquesta veu, aquesta veu... Fins que acabes dient el que és aquesta veu. El premi, el Faristol d'Or, Pepe Mediavilla, ha estat per la seva interpretació en la sèrie Via Mala de televisió espanyola, en aquest cas en castellà, i tu has treballat en moltes sèries de televisió espanyola. En aquests moments, els espectadors de 3x4 et poden seguir també els diumenges en una sèrie que té molt èxit, oi? En Hill Street. En la canción triste de Hill Street. La canción triste de Hill Street. Quin és el paper? El sergent. El sergent. Sergent Esterhouse. És negre, aquest sergent? No, no, aquest és alt. És una de les especialitats del Pepe, és doblar els negres. Quan hi ha un negre i no el doblei... Ja no és el mateix negre. Ja no és un negre. Ja no és un negre. Perquè quants negres hauràs doblat al llarg de la teva carrera? Jo crec que tots. Moltíssims, oi? Tots. Quants anys portes fent doblatge, Pepe? Doncs... 23. 23 anys. És a dir, que quasi vas començar de nen petit com els teus fills. Quasi que sí. Que a més segueixen el cuc, han vist la professió del pare i tens dos fills que es dediquen també. La meva filla gran, que va començar quan tenia 7 anys, i ara és una primera actriu ja, i el meu fill, que va començar quan tenia 9 anys, fent aquella famosa pel·lícula L.E.T. Era el nen de E.T. E.T. Mi casa. Mi casa. Tot això. Benvinguts al programa, continuarem amb vosaltres, però ara és el moment ja de passar el reportatge a 3x4 i dels qui reinterpreten els actors estrangers, els qui seleccionen la música a les discoteques, els populars discjòquis. El doblatge, com són Glòria Roig i Pepe Mediavilla, els nostres convidats aquí a plató. Glòria, Pepe forma part, a més, dels organitzadors d'aquesta festa que ha arribat a la tercera edició, la festa dels Faristols d'Or. Un grup de dobladors, com tu, Pepe, fa 3 anys van pensar en fer una festa que aplegués a la professió, perquè no existia cap festa que pogués aplegar a la professió, oi? No, era una idea que s'havia parlat moltes vegades, però per una situació o per l'altra no es feia mai. I es vam reunir 5, vam començar a parlar amb el clàssic sopar, que ho fem, que ho fem. Ho vam fer i mira, hem arribat a la tercera edició
i crec que molt d'èxit. Però ha canviat molt, perquè el primer any va ser, podríem dir, un homenatge als més veterans de la professió, i així persones com Felip Peña, Elsa Fàbregas, Elvira Jofre, Rafael Luis Calvo, la inoblidable veu de Clark Gable en Lo que el viento se llevó, Miguel Ángel Valdivieso, Jerry Lewis, Woody Allen, etc., Julia Gallego, María Dolores Gispert, Miguel Fernández Alonso, Fernando Ulloa, Joaquín Díaz, Juan Manuel Soriano, Josep Maria Angelat, etc., etc., se'n van emportar els premis als primers faristols d'or. Va ser una mica un homenatge als més veterans. Sí, va ser... Nosaltres volíem començar d'alguna vegada, d'una manera, i aleshores vam pensar que el millor era fer una mena d'homenatge, que no era un homenatge, era una mena de reconeixement a tota una sèrie de professionals que encara hi eren en actiu. I aleshores eren el que nosaltres deien els nostres mestres. I, bueno, va ser una manera de començar. I vosaltres, personalment, vosaltres dos, com veu començar en el món de doblatge? Glòria, sabem que ets actriu, podríem dir, de tota la vida, no? Sí. Tu, de menuda, ja vas començar... Vaig començar als 2 anys. Als 2 anys, a fer doblatge? No, als 2 anys no. Vaig començar als 2 anys a pujar a un escenari, amb l'obra Madame Butterfly, que feia El dolor, i... Vaig començar aleshores. Després vaig anar a l'Institut del Teatre, vaig fer teatre amb en Cassin i altres companys, després un marido en zapatillas, bueno, bastantes coses. I en quant a veu només també vas fer d'actriu de ràdio quan... Sí, vaig entrar als 14 anys a Ràdio Barcelona, quan feien aquell programa Tambor, molta gent encara em recorda. Que feies pitxitos potser del Tambor. Sí, la Ramita Simpàtica. Jo sempre simpàtica, això sempre. Això sempre. Jo sempre. La Ranita Simpàtica. La Ranita. I ara no diguis que faci la Ranita Simpàtica, perquè ara la faig. Una mica de la veu de la Ranita Simpàtica. Sí, però no la faig. Sí, home. Una miqueta. A mi em paguen per fer-ho. Bueno, ja et pagarem, no et preocupis. Hi ha pressupost de 3x4, no et preocupis. I després vaig passar a Ràdio Nacional, després vaig passar el doblatge, però ja... Ja no fa tants anys. Quants anys dius que fas, tu? Uns 23. Jo em sap de 22 i mig. Sí, per ahí, per ahí. I tu, Pepe, perquè Pepe, tu no... Jo venia de la ràdio. Tu venies de la ràdio, també del quadre d'actors, també. Sí, el quadre d'actors de Ràdio Espanya de Barcelona. Vaig començar... Bueno, vaig fer primer teatre l'any 51, quan tenia 11 anys només. Escolta, i tu quan tenies 11 anys ja tenies aquesta veu? Sí. Així? Sí. Amb 11 anys? I què feia? Espantaves els de casa, els veïns? Però la barba no, no? La barba no. La barba no. El meu fill té la mateixa veu que jo ara. Home, aquesta veu així no, home. No, però una veu molt greu. Té una veu molt greu. Quan va doblar amb l'Eliot de E.T. Tenia una veu fina, però és que ara ja té 16 anys i ara ja... I vaig començar la ràdio, jo recordo, va ser una cosa graciosa, perquè tenia 17 o 18 anys quan vaig començar la ràdio i ja feia els durs de totes les novel·les. I era el més jove de tots. Els durs i els dolents. I els dolents. Tu sempre quasi havies fet de dolent, eh? De dolent, quasi sempre. I de molt dolent, oi? Sí, sí, sí. Dolentíssim. I t'ho passes bé fent papers de dolent? A mi m'agrada molt, perquè normalment són papers agraïts. Normalment són papers agraïts. Són difícils. Sí, fent de dolent no t'has esforçat molt, no? No, jo no gaire. He quedat molt natural. Glòria, has fet de dolenta, de bona, de simpàtica... Una mica de tot, també. De tot, sí. Deixem-ho així, oi? Veus de nen, de nena... Sí, veus de nens també moltes. Sí. En dibuixos animats. Dibuixos animats. D'aquests que hem vist aquí, al circuit català, molts també. El Pepero, per exemple, la veu del Pepero. A sèries nostres de 3x4, com Palmerstown... Oi, tu què, com dius, oh? Palmerstown. Oh, m'encanta. O La vall de Shallowford. També doblaves, oi? Sí, sí. Palmerstown, ja que ell fa tants negres, tu feies una negra, oi? Ah, sí? Tu, Glòria? Sí, feia una negra. No me'n recordes. Sí, no te'n recordes. No. I de tots els papers que has fet, quin és el que tens més bon record? A part, llevat d'aquest, de Shirley MacLaine... Aquest vaig disfrutar molt, molt, perquè és una actriu fabulosa. Vaig disfrutar molt fent la nana del Poltergeist, aquella que sortia després, molt amb el Víctor i Victòria, una esbojarrada, amb la Shelley Duvall, amb una pel·lícula que van donar el diumenge passat, Tres Mujeres, i amb la Popeye, que no doblava la Popeye, però la pel·lícula del Robert Altman, que era Popeye, que era figura real, jo també doblava la Shelley Duvall fent la Rosario. I del dolent. Heu fet de parella alguna vegada, vosaltres dos? De matrimoni, de parella, de mans, en el... En el faristol, vull dir, davant del faristol. No me n'he enterat jo, això, no. Ara m'hi fixaré, no. No recordo. No? No. A parella moltes vegades, sí. A parella sí, però... Però més aviat potser jo feia de filla teva, no?
Sí, sí. I Pepe Mediavilla, de tots aquests actors que ha doblat, de quins conserva el millor record? A part, llevat del que t'han donat el premi, no? Per aquest, jo tinc un gran record perquè era el Mario Ardoff i és un gran actor i, a més, molt difícil de doblar, sobretot amb aquesta sèrie que m'han nominat, perquè era un home que era un borratxo, era un mal pare, en fi, era un desastre. I va ser un paper que vaig tindre que treballar molt. Tinc també un record molt bo, també vaig ser nominat per la muntanya màgica, que era el Rod Steiger, que també era un home que estava drogat, morir... Bueno, escolta, i quan heu de fer un paper d'aquests, quan arribeu a l'estudi, què feu? Abans d'arribar al lloc on es dobla, passeu pel bar i demaneu 15 whiskies, us drogueu, beveu, us poseu en situació com fan els actors americans.